similar a este en el recinto de la Fabra i Coats, que ha sigut el lloc que vam escollir des de la xarxa d'economia solidària per realitzar la Fira d'Economia Solidària de Catalunya. Per nosaltres també té un símbol, no? Una antiga fàbrica tèxtil, capitalista, doncs que on molta gent, sobretot dones, no? Han passat aquí la seva vida, ara reconvertida, ni que sigui durant un cap de setmana, en economia solidària. Economia solidària és un conjunt de pràctiques molt diverses, econòmiques, que tenen tres característiques. Una és que no persegueixen el lucre, que el seu objectiu no és el màxim benefici econòmic, sinó que el seu objectiu és satisfer necessitats humanes. Després, la segona característica és que són pràctiques econòmiques que es gestionen d'una manera democràtica, participativa. I la tercera és que són entitats que no es miren només el seu propi interès, sinó que persegueixen un benefici social i ambiental general. Nosaltres pensem des de la xarxa d'economia solidària que és un moviment en creixement, és a dir, que cada any, sobretot en aquests darrers anys de crisi, doncs l'economia solidària s'està multiplicant i hi ha moltes iniciatives de treball, de consum, de finances, i moltes d'elles esperem que no hi són aquest any, però que hi siguin l'any que ve. El format Fira ens donava a amplificar d'una manera conjunta i a la vegada servia com un espai de reflexió, de trobada, de fomentar la intercooperació amb els mateixos projectes. Fèiem eixos temàtics, que era una manera també de plasmar que havia en tots els eixos de la vida des de la quotidianitat podem donar alternatives diferents a l'economia convencional. Hi ha hagut 184 entitats inscrites a la Fira que han ocupat 143 taules perquè algunes taules eren compartides. Aquí les iniciatives són sobretot projectes, empreses i entitats de l'economia social i solidària que ens hem juntat per poder visibilitzar d'una manera conjunta totes les diferents facetes i àmbits de la vida que des de l'economia social i solidària podem desenvolupar. Qualsevol acte de la teva vida diària la pots fer dintre l'economia solidària. Per tant, qualsevol persona que hagi vingut aquí i que moltes jo l'he vist s'han sorprès de la gran varietat de coses que es poden fer, doncs en aquests moments el que pot fer doncs, a la seva vida diària és replantejar-se doncs, on té els seus diners, si es té en un banc o es té una banca ètica, replantejar-se la llum de qui ve, si ve d'una multinacional, replantejar-se on treballa, replantejar-se que en comptes d'anar a una gran superfície pot comprar cooperatives de consum. Per tant, té moltes coses per canviar la seva vida. Afluència de 12.000 visites. Volíem duplicar l'afluència de l'any passat, volíem arribar a les 14.000, però no comptàvem que hi hauria un Barça a Madrid. Però igualment, penso que hem calculat entre unes 1.500 i 1.700 persones en la franja d'influència del partit, és important i és una prova de que la gent està per la tasca de promoció i de difondre l'economia solidària. Amb 124 persones, conferenciants i talleristes, en un total de 70 activitats en continguts. Hi ha hagut també 15 activitats lúdiques, per tant, hi ha hagut molta quitxalla també participant a la Fira i jugant amb l'economia social i solidària. Un, dos, tres, que diu? Pica ben fort, pica ben fort, que pica és fusta. Pica ben fort, pica ben fort, pica ben fort.
oportunidad de presentar proyectos, de debatir, de hacer taules rodones y sobre todo comunicar que hay una alternativa possible y una economía al servei de las personas. Hi ha hagut tot un espai que ha sigut l'espai Regina Dolamo, que ha sigut el cicle Construint Mercat Social, i totes les xerrades han anat en relació als diferents sectors econòmics dintre l'economia solidària. Hem parlat de cures i economia solidària, hem parlat de consum responsable, de gestió cooperativa, de comercialització justa, de moneda social, de finances ètiques. Hi ha hagut un altre espai on hi ha hagut els debats potser més candents en aquests moments dintre de l'economia solidària, les relacions que hi ha amb moviments ciutadans, quina economia solidària per una Catalunya lliure. Pueden servirnos para avanzar hacia un modelo social y económico. Hi ha hagut un espai de taules rodones on s'ha parlat de sindicalisme, de l'economia social i solidària en el món internacional, i hem comptat amb ponents de diferents parts del món. I hi ha hagut tot un espai que era la traca d'experiències, on en un format de micropresentacions s'han presentat diferents projectes, llibres, cooperatives, entitats. Tenim la sala de un espai de tallers més pràctic on s'ha fet des de reciclatge de roba a com muntar una cooperativa, a com gestionar diferents espais. L'any passat nosaltres vam presentar aquí la primera edició de la fira l'Ecosol com una moneda alternativa per incentivar, per fer créixer l'economia solidària, i aquest any vol ser una mica l'any de la consolidació. A la fira no es podia pagar amb euros, s'havia de bescanviar ecosols, i durant aquest dia i mig s'han mogut 37.000 ecosols en intercanvis dintre de la fira. I aquella gent que s'ha quedat amb ecosols a la butxaca, a l'acabar la fira els pot intercanviar per euros o els pot posar a la compte del Mercat Ecosol. Es pot utilitzar a nivell virtual, hi ha una pàgina web, elmercatecosol.cat, que es poden oferir serveis i demanar-los utilitzant l'ecosol. Tots amb una oferta molt més àmplia de béns i serveis de l'economia solidària, tots començaran a utilitzar l'ecosol per comprar productes del nostre sector socioeconòmic. I a més, s'està llançant des de la Comissió de l'Ecosol de la CIES tot un seguit de propostes per dinamitzar, per consolidar el que diem el crèdit mutu entre les diferents entitats i empreses de la CIES. El 95% de les empreses proveïdores de la fira formen part de mercat social, per tant la fira en si ja és un exponent d'intercooperació que creiem que és molt interessant. Fins ara la fira funciona molt i molt bé des de persones visitants que ens pregunten, que ens compren, que ens demanen, i això és indispensable mantenir, però estaria molt bé si aconseguíssim també fer un raconet perquè les entitats, les cooperatives, les associacions, entre nosaltres poguéssim veure com cooperem. L'any que ve tenim previst fer-lo al recinte de Fabra i Coats, però com esperem molta més gent, tindrem que reaprofitar espais i condensar-lo més i sobretot utilitzar altres equipaments i altres edificis que hi ha al costat, que aquest any encara no hem utilitzat. Aquesta fira s'ha gestat bàsicament amb treball voluntari i durant aquest dia i mig hem pogut comptar amb 123 persones voluntàries que han fet que tot això hagi estat possible. Ho hem organitzat d'una manera assembleària, participant tots, donant l'opinió i marcant. I és una de les proves que un tipus d'economia com la nostra funciona en tots els àmbits, inclús organitzant fires d'aquesta magnitud. Simplement donar, sobretot, les gràcies, però amb mayúscula, a tots els voluntaris i voluntàries que han estat col·laborant durant, no us penseu només un dia i mig, sinó un munt de mesos per dissenyar, programar i tot fer la fira. I sobretot al públic, que ens han acollit molt bé. Doncs bé, moltes gràcies per estar aquí. Fem una cobertura especial.
Crec que les dades parlen per si soles, no? La fira ha estat un èxit i des de la Xes doncs, compartir-vos l'alegria i l'agraïment perquè això només és possible amb la col·laboració de tots i de totes i que ens retrobem l'any vinent i tant de bo abans l'any vinent i seguim fent créixer l'economia solidària. Moltes gràcies.